Cel rogent, pluja o vent, i en aquest cas ha sigut el vent el que ha format aquests núvols tan macos aquest matí a Olèrdola, i també el que s'ha endut la boira de la plana de Vic. Des de Gurb aquest matí es veia alguna boira cap al nord de la zona, però res semblant al que vam tenir els darrers dies. Aquest vent ha superat ja els 100 km per hora a Espot, els 85 a Font-rubí, i encara ha de bufar amb més força, sobretot a partir d'aquest vespre. A les imatges del satèl·lit veuran com aquest matí quedava alguna boira, algun núvol baix, però a poc a poc s'ha imposat l'ambient assolellat i només hi ha núvols al vessant nord del Pirineu. De fet, aquesta tarda cap a la Vall d'Aran pot caure alguna precipitació, però més aviat feble i aïllada, sobretot a zones altes, en forma de neu per damunt dels 1.900 metres. A la resta, un temps assolellat, però amb vent, alguns núvols al nord de la depressió central, també al nord de l'Alt Empordà, i la temperatura avui una miqueta més alta, degut a la presència d'aquest vent. Podem arribar fins als 17 graus al litoral, fins i tot als 18 o 19 a l'extrem sud del país. I com dèiem, atenció amb aquest vent, perquè mitja Catalunya està en alerta per cops de vent que poden superar els 90 km per hora als cims del Pirineu, del Prepirineu, als 70 cap a la zona del litoral i prelitoral, fins i tot al sud es podria arribar als 100 km per hora. Per tant, precaució. Demà continuarem amb aquest vent, sobretot al matí, un temps en general assolellat, potser amb algun núvol al nord de la depressió central, també a la zona del port i sobretot cap al vessant nord del Pirineu. Aquí hi haurà algunes precipitacions que aniran baixant de cota fins als 1.000 metres. En general seran febles i més aviat aïllades. La temperatura mínima una miqueta més alta, mentre que la màxima en general serà semblant o baixarà lleugerament. De nou, a punts del litoral podem arribar fins als 17 graus i atenció perquè a la tarda poden créixer alguns núvols cap al sud de la Costa Brava, també al nord del litoral i prelitoral central. En aquesta zona és probable que pugui caure algun ruixat. Però vaja, el vent serà el protagonista demà, especialment al matí. Ja veuen que la probabilitat és alta de que superin aquests 90 km per hora al Pirineu, al Prepirineu, sobretot al sud, és on també el vent pot bufar amb més força. Però vaja, a la zona també central, a la zona metropolitana, aquests cops de vent poden superar els 70 km per hora. Per tant, molta precaució. De cara a dijous, sembla que tornarà l'anticicló, també la boira, sobretot a la plana de Lleida, la temperatura serà una miqueta més alta, i atenció, perquè a partir de divendres i sobretot dissabte tindrem una entrada de vent de nord que podrà bufar amb molta força, farà baixar la temperatura i a més podrem tenir algunes precipitacions al nord del país que podrien ser de neu en cotes baixes. I de moment és tot des del Servei Meteorològic de Catalunya.